Hola, bon dia, soc l'Anna, la mestra de Medi Natural de la classe de 5è de primària de l'Escola Josep de Ribot i Olives de Vilamalla. I ara us presento els Corona. Bon dia, som els Corona. Jo soc l'Eloi, en Jordi i en Pep. Avui us presentarem el globus de Simflasol. Per fer l'experiment necessitem 250 ml de vinagre, Una ampolla de 33 centilitres i un globus, una cullerada de bicarbonat sòdic. un embut i un mesurador. El primer pas és posar 250 mil·lilitres al mesurador. Ja està. I ara aquests 250 mil·lilitres els posem dins l'ampolla. A continuació, afegirem una cullerada de bicarbonat sòdic a dins del globus. I per últim pas, segurament el més difícil, hem de posar el globus dins de la boca de l'ampolla. Ara sí, ja podem tirar el bicarbonat a dins. Quiets i estigueu atents. Ara es farà la màgia. Per què creieu que s'ha inflat? Home, Jordi, no ho saps? Està claríssim! Nois, això passa perquè el bicarbonat en contacte amb el vinagre deixa anar un gas que s'infla el globus. Exacte, Alba! Gràcies a tots!